Per això, a més d'aquestes mesures del Ministeri, també he signat un decret avui que estableix un augment de les mesures de control sanitari i de seguretat en els ports i aeroports de les Illes Balears. D'aquesta manera, tots els passatgers que arribin a les Illes dins d'aquests supòsits que estan permesos se sometran a un control sanitari a l'aeroport o port d'arribada com venia a sent eh, habitual durant tot l'estat d'alarma, però que a més ara li afegim alguns controls més aquest control se mantendrà el mateix cribatge que se feia a atenció primària, o sigui, el qüestionari que se li fa des del punt de sanitari, des punt de vista sanitari a ports i aeroports a la arribada per detectar o descartar la presència possible de Covid i, a més, li afegim que s'aprendrà la temperatura a tots els passatgers que arribin via marítima o via aèria a la nostra comunitat autònoma o que viatgin entre illes.